Hola, us vull ensenyar un truc de telepatia perquè així ens puguem entendre entre els conductors i conductores, perquè a vegades no ens acabem d'entendre i això facilitaria molt la comunicació. Heu d'exercitar els poders telepàtics i una manera d'exercitar aquests poders telepàtics és una cosa que es diu fer servir l'intermitent a les rotondes. De veritat, costa de creure, però si ho vas exercitant, al final funciona. Es tracta de que si tu et vols quedar a dintre de la rotonda, fiques l'intermitent de l'esquerra. I llavors els altres conductors i conductores reben un estímul en el seu cervell que fa que sàpiguen que tu vols continuar dins de la rotonda. En canvi, si tu vols sortir, llavors fiques l'intermitent cap a la dreta. I els altres conductors i conductores, sé que no us ho creureu, però aleshores els altres conductors i conductores saben que vols sortir perquè ho reben, la senyal, d'una manera mística. Ho podeu anar practicant i em deixeu amb els comentaris aviam si us ha funcionat.